bona nit. Després de tants anys vivint a crèdit, ara ens arriba la factura. Deute i crèdit sempre han coexistit més o menys pacíficament amb el model econòmic de les nostres societats, però mai com els últims anys, bancs, empreses, famílies i administracions havien funcionat a base d'un volum de préstecs d'aquesta magnitud. En el cas espanyol, aquesta irrefrenable addicció al crèdit ja representa, entre deute públic i privat, el 355% del producte interior brut. Equival al quart deute més gran entre els països desenvolupats. Què anem de fer ara d'aquesta càrrega que ens condueix al col·lapse econòmic? Un equip del programa ha tractat de resoldre interrogants sobre la dramàtica crisi de la zona euro i les possibles alternatives. Un trajecte que ens porta també al cor dels mercats financers i de l'especulació. És possible encara sanejar el nostre sistema sense que ens caigui al damunt? Se salvarà l'euro? Quin paper té Alemanya en tot aquest drama? Busquem, tot seguit, algunes respostes. L'any 2008 anàvem conduint i vam tenir un accident, però teníem tot de dispositius de seguretat, saps? Airbags, cinturons... I això era el govern. Veig un escenari desastrós acostant-se a poc, i ningú que ho pugui parar. Com un accident de cotxe a càmera lenta. Ara és el mateix cotxe, la mateixa velocitat, la mateixa carretera i ens acostem a una paret. Però no tenim més airbags. Els hem gastat tots. Els mercats són aquí. Són això. El cor de Londres, el districte financer de la City, és la cruïlla que regula el trànsit dels diners que entren i surten d'Europa. Una ciudad con una estructura medieval administrativa no ha cambiado. Parte de por qué no ha cambiado es porque sigue funcionando. Entonces, lo que sucede es que sigue siendo el centro financiero que ya era hace un siglo. Este peregrinaje en búsqueda del dinero, bueno, pues desde que Rothschild financió las guerras napoleónicas. Aquí, tots hi acabem pelegrinant a buscar diners, ho vulguem o no, perquè Espanya, en conjunt, estat, empreses i famílies, gasta molt més del que ingressa. Viu a crèdit, i ho ha fet durant 13 anys seguits. I l'Estat, com ho faria qualsevol empresa privada, també ha de passar per l'adreçador. Com i què pensen els banquers, inversors i especuladors de la City és la matèria d'estudi del sociòleg Daniel Beunza. A través d'ells, ha conegut la història de les discretíssimes gestions del govern espanyol quan més l'escanyaven. En febrero del año pasado, el gobierno español pasó a establecer contacto directo con los inversores, con los analistas, financieros, brokers, traders españoles en fondos extranjeros ubicados en Londres, y empezaron a desarrollar una serie de cenas y de reuniones informales en las cuales lo que el gobierno acabó preguntándoles clara y llanamente fue cómo reducimos el diferencial. Lo que se le dijeron fueron tres cosas. Queremos que se acelere la reforma. También a nivel autonómico. Queremos una hoja de ruta. I tot això per intentar influir en aquesta gràfica, la tan temuda prima de risc. La idea es que esto es el gran termómetro, creado por los propios inversores. Es clave para los agentes financieros, porque es el instrumento que ellos leen para entender cómo sus competidores y sus colegas están pensando. Entonces, eso es una cosa que es medio milagrosa. La prima de riesgo que se aplica al gobierno al final también supone que los bancos se financian más caro y que las empresas se financian más caro. Cuando tú te vas a un banco, te metes dentro del parqué del banco y estás fijándote en los brokers y los traders qué están haciendo, lo que tiene en la pantalla es una pantalla de Bloomberg con el diferencial. La prima de risc és la diferència entre el tipus d'interès que li exigeixen a Espanya per deixar-li diners i el que paga el país considerat més solvent, Alemanya. Com més gran és la diferència, pitjor. Senyal que el crèdit és més car. Però amb l'inici de l'euro, la prima de risc va baixar i la línia va aplanar-se. No hi havia diferència. Els inversors donaven crèdit barat sense distingir entre països. Tradicionalmente esto había sido un mercado seguro que generaba muy poca incertidumbre y muy poca rentabilidad. A partir del 2007, tot això canvia. Els creditors es van adonar que els preus havien pujat massa
que la gent s'havia endeutat massa i ara potser no podien tornar el deute. De sobte tothom es va espantar molt. Des de llavors, la línia no ha deixat de moure's i pujar, i de cop torna a ser negoci especulari. L'any 2004, un dia qualsevol, els inversors compraven i venien deute espanyol per valor d'uns 9.000 milions d'euros. Ara, en un dia, es mou més del triple de negoci, i això és només el que es declara oficialment. La xifra real és molt més alta. Lo bàsic no ha canviat, que és renta fixa. És el teu deute i com te'l refinancies. Fins aquí, a partir d'aquí ja t'has quedat sec. I si t'has quedat sec, caus. Quan els mercats del crèdit es congelen del tot, vol dir que el capitalisme occidental s'atura ràpidament en sec. Los bancos reciben prestado a 1.5%. Prestan ese dinero que viene del Banco Central a 5% a Grecia. Compran bonos. ¿Qué hacen con los bonos? Depositan los bonos en el Banco Central como garantía y reciben otra vez dinero en euro a 1,5. Això dels mercats és una discussió que aquí a Espanya va començar no sé quan, però a l'època de l'emperador Carles ja hi era. És a dir, quan et presten són la gent que confia en tu. Quan no et presta són uns especuladors que... Bueno, escolta... El gir en rodó del govern espanyol per intentar recuperar el favor dels mercats va incloure més d'una visita al diari de referència, a la City, al Financial Times. El pes pesant de la redacció és Martin Wolf, un dels periodistes econòmics més influents del món. Quan ell escriu, banquers, inversors i polítics llegeixen. Un cop esquitxa a Espanya i Itàlia, la crisi deixa de ser només de la perifèria. Sense una intervenció encertada, i si les economies d'Espanya i Itàlia s'encongeixen encara més, pot ser que els creditors diguin no sabem què passarà amb aquests països ni quin serà el futur de la zona euro i, per tant, val més que no comprem el seu deute. Qui hauria de comprar aquest deute i ara no ho fa són cases d'inversió com M&G. Des d'aquí decideixen on s'han d'invertir els més de 200.000 milions d'euros que tenen al seu càrrec, una xifra equivalent a tot el PIB de Grècia. De moment, han decidit quedar-se al marge de tot el que soni espanyol o italià. Tenim una enorme responsabilitat. Gestionem molts diners, de manera que hem de vigilar molt on col·loquem aquest capital. I si creiem que el risc no ho compensa de manera apropiada, doncs no hi posarem diners. Estamos hablando de Grecia, probabilidad de impago muy elevada, es decir, que esperamos que impague en cualquier momento, frente a dos países como son España y como es Italia, que los mantenemos dentro de un grado de inversión, es decir, o sea, que un nivel de rating relativamente elevado en el cual no esperamos impagos. Standard & Poor's recull des de Madrid la informació que serveix per posar nota a Grècia, Portugal i Espanya, i també a les comunitats autònomes. Nuestra visión del sistema es que es un sistema en el cual las comunidades autónomas pueden contar con el apoyo del gobierno central, sea a través de los mecanismos que sean, sea por anticipo de participaciones en ingresos del Estado, sea a través de una garantía directa de la deuda. Creemos que tiene todos los incentivos para no desestabilizar el sistema España, el gobierno central, para apoyar a las comunidades autónomas. Les autoritats haurien d'anar a les agències de rating i demanar per què han rebaixat la nota de Portugal o Espanya. Ensenyi'm a quina base tenen. Tenen la força com a poders públics de dir no són els mercats els que manen, som nosaltres. I ara finalment m'haurà d'explicar per què està fent això. Ya que nosotros estamos intentando ver o tratar de ver qué es lo que va a pasar en el futuro, pues creemos que exigir responsabilidad, un tipo de responsabilidad de ese calado que no se exige a ningún otro de los participantes en los mercados financieros, a las agencias de rating, yo creo que es una penalización excesiva. Canary Wharf és la versió moderna de la City, que ja ha quedat petita. Aquests gratacels reuneixen les peces bàsiques de l'engranatge de les finances mundials. Bancs, cases d'inversió, asseguradores, auditores, agències de notícies... El mercat pren forma a les grans sales de treball dels anomenats brokers, els intermediaris que posen d'acord oferta i demanda, venedor i comprador. Curiosament, el gran negoci amb l'euro es maneja des d'un país, el Regne Unit.
que té una altra moneda i que, de vegades, fa la sensació de mirar-se Europa des de fora. Louise Cooper és, des d'aquest estiu, la comentarista mediàtica estrella de BGC Partners. Des de la perspectiva britànica, com que no som a la zona euro, molta gent pensa que no ens afecta i que podem ignorar-ho. Ho trobo xocant. Crec que hi ha una mica de condescendència, com si no fos important. I clarament ho és. Llevan 3 siglos sin haber fundamentalmente cambiado su sistema político. Entonces es una fórmula que funciona, ¿no? Y yo supongo que esto a uno lo hace naturalmente escéptico de nuevas alternativas. En el sector financiero viene de una tradición de la discreción, una discreción que se lleva en todos los aspectos de la vida, el tratar de que no tenga etiqueta el traje, el tratar no enseñar la marca, el tratar no enseñar la no ostentación, por un lado. Pero por otro lado también es que a los banqueros, sobre todo a los banqueros junior, se les explica muy claro. A las 2 semanas de estar en el banco les dicen claramente que si nosotros vemos tu nombre en el periódico asociado con el nombre del banco en el mismo artículo, te vas a la calle. Digas lo que digas. César Molinas va ser directiu d'un gran banc d'inversió just a l'època àlgida de les hipoteques subprime. Un banquer d'inversió és master of the universe. Està prenent riscs brutals. Nosaltres a Londres teníem posicions de renta fixa que es movien. Un punt bàsic és la centèsima part d'un punt percentual. Que cada punt bàsic, la cartera es movia 5 milions. Cap a dalt o cap a baix. Cada punt bàsic. Puc entendre aquells inversors que diuen bé, si d'entrada no es permetés l'existència de certs desequilibris estructurals, nosaltres no podríem treure un profit. Pero lo interesante es que ellos tampoco consideran que eso sea, éticamente deficitario, sino que ellos creen en Adam Smith y creen en el mecanismo de precios y piensan que a base de buscar su propio beneficio están colaborando a que los precios reflejen el valor de las cosas. No sé si heu vist mai com treballen els traders. Sembren a les fàbriques aquestes de gallines, no? Estan les rengles de gent, tot ple de pantalles, d'ordinador, però hi ha gent que es va passejant per darrere, mirant que són el jefe. Heu d'entendre que els banquers formen un cercle molt petit. Segur que passa el mateix a Espanya, ja ho sé. Parlen l'un amb l'altre, i això només reforça la seva visió del món. I és una visió molt estreta. Desde dentro, el sistema financiero tiene su propia moral y su propia ética. Y es mucho la ética del trabajo, la ética del talento y la ética del darwinismo. Durant 30 anys hem enviat la gent més brillant en ciències i en d'altres àmbits cap a aquest abocador tòxic anomenat finances. Si els haguéssim posat a treballar en l'economia real, no hauríem aconseguit d'altres coses, com ara avanços tecnològics, innovacions, millores de la productivitat, d'altres maneres de fer les coses? No hauria sigut millor? Brussel·les és una altra etapa de la gira contínua arreu del món en què s'ha convertit la vida de Satyajit Das. Avui aprofita que l'han convidat al Parlament Europeu per fer sonar el senyal d'alarma. Hi ha una cita de Shakespeare meravellosa a Ricard II que diu: vaig malgastar el temps i ara el temps em desgasta a mi. És exactament el que ha passat a Europa. Das és un expert mundial en els productes financers més arriscats i complexos. Coneix la indústria des de dins. Ara es dedica a denunciar-ne els excessos i alertar sobre l'enorme bola de deute damunt dels nostres caps. Això comença als anys 70, quan el creixement del món es va frenar.
Vam voler tornar a créixer, perquè això porta prosperitat, treu gent de la pobresa. El problema és que per aconseguir-ho vam començar a utilitzar el deute. El motivo principal de esa crisis es que nosotros no producimos nada. No vam invertir, no vam construir fàbriques, no vam invertir en educació per ser més productius. Només vam consumir i ens hi vam enganxar. Perquè a mesura que la gent consumia, el món anava creixent. Però mentre l'economia creixia, només cal fer un cop d'ull a l'evolució del PIB espanyol des dels anys 90, els salaris no van pujar al mateix ritme que el cost de la vida. Llavors, com va ser possible, malgrat aquesta gran distància, consumir cada vegada més i aguantar el ritme? ¿Cómo explicar esto? Se explica por el endeudamiento privado. I el que va passar és que les finances i el creixement s'alimentaven l'un a l'altre. Com més utilitzes les finances, més creixes. I com més creixes, més necessites les finances. Consumir a crèdit vol dir també carregar-se de deute pel camí. I, paradoxalment, qui més n'ha acumulat en els últims 20 anys són els països considerats rics, per poder continuar vivint com a tals. Vam tirar endavant el creixement, el vam accelerar. Pensa en una illa deserta. Tens unes reserves d'aigua i menjar que potser t'haurien durat 20 anys. Però vas tornar-te avariciós i t'ho vas menjar tot en 2 o 3 anys. L'economia real es mou amb capital, feina, producció, oferta, demanda, exportació, importació, consum, estalvi, inversió. Tot plegat funciona i les peces encaixen moltes vegades gràcies al crèdit i al deute. Conceptes que, de fet, han existit sempre. Aquesta base permet també finançar l'Estat i els serveis bàsics a través dels impostos. Però, en algun moment de la dècada passada, tot va deixar de quadrar. Cada vegada calien més peces de crèdit i deute per aguantar elements de l'economia real i fer pujar tot l'entramat. És com el traficant i l'addicte. Un cop el món es va enganxar al deute, com a forma de creixement, els traficants també van convertir-se en addictes, perquè els seus guanys, els dividends dels accionistes, tot plegat depenia d'aquest negoci. I els bancs fan diners deixant diners a la gent. Així que el que van fer va ser acumular més deute. El castell es va fer encara més gran i les peces definitivament van deixar d'encaixar. Fins a l'extrem que crèdit i deute van passar a ser conceptes del tot allunyats de l'economia real i tangible. I avui, la base, amb prou feines, aguanta l'edifici. Los créditos a las familias y a las empresas representan 3% de las transacciones de la banca británica. La mayor parte es transacciones interbancarias y especulación sobre mercados de divisas y otros lugares de especulación. Un fenomen com aquest necessita gasolina abundant i els bancs centrals van subministrar al sector financer crèdit barat i tipus d'interès baixos. A més, la carretera va quedar neta d'obstacles. La filosofia política i moral de l'època, i època no estic parlant de l'edat mitjana, estic parlant de finals dels 90, era que tota aquesta desregulació impulsaria el creixement econòmic, menys estat, menys regulació, ja ens autocontrolem, això serà fantàstic. Vam arribar a creure-hi de manera ideològica i gairebé delirant. Realment pensaven que aquest joc podria durar per sempre. Aquesta liquiditat ha fet pujar els preus de tots els actius, vins, art, immobiliari, bossa, renta fixa, tot. Fins que clar, va patar. Tot peta. Però si era tan fàcil veure-ho venir, per què ningú va aturar? D'advertències n'hi va haver. L'any 2006, l'Associació d'Inspectors del Banc d'Espanya va enviar una carta al llavors governador Jaime Caruana per denunciar l'alt nivell de risc acumulat al sistema financer espanyol per culpa del mercat immobiliari. I li criticaven la passivitat, la complaença i el càndid optimisme. Los empleados de una gran caja de ahorros en la costa mediterránea.
Decía, mira, es que nosotros tenemos dos sistemas para aprobar préstamos. Tenemos el normal, que es con los modelos y con el sistema informático, etcétera, etcétera, y luego tenemos por fax. Y por fax es para los grandes megaproyectos, que nos llega un fax de la Consellería y nos dice, esto lo aprobáis. A Pepito se va a hacer el préstamo. I claro, Pepito era un constructor. Tenien que haver rodat molt més caps. Molts més caps. És a dir, una institució quebrada no pot ser que els gestors no estiguin davant d'un jutge amb una qüestió de setmanes. Si li haguessis dit a Aznar o Zapatero als anys 2005 o 2006 teniu una gran bombolla immobiliària, heu d'aturar-la, el Banc d'Espanya ho ha intentat una mica, però no prou. Zapatero i Aznar t'haurien contestat, però mira, he baixat l'atur des del 20% fins al 10 o al 8%. Els meus comptes estan equilibrats, de cap manera. La gent pot comprar-se dues cases, està bé. Vas queixar-te quan la teva casa va doblar el preu en 3 anys? O quan el teu pla de pensions va pujar un 20%? I ara fas mitja volta i em dius, bé, és tot culpa dels altres. Accepto que ells tenen més culpa que tu, però no pas que siguis del tot innocent. Tot l'entramat funciona mentre els preus van pujant. Quan la música va deixar de sonar, el sector financer va veure's fins al capdamunt d'inversions i préstecs difícils de cobrar. I els estats van intervenir. Començava l'onada de rescats i nacionalitzacions que avui encara dura. Se le echa la culpa a los poderes públicos cuando en realidad el aumento de la deuda pública es el resultado de una socialización de las pérdidas del sector privado, una transferencia de deuda privada hacia el sector público. Eric Toussaint és un especialista en el deute extern i ha assessorat governs sobre com deixar de pagar. En realidad, la parte la más débil del sistema no es Grecia, y no es España, no es Portugal, no es Irlanda, son los bancos. Si deixes caure un banc, ho has de fer d'una manera que protegeixi els dipositants i el sistema. I fer-ho és terriblement, terriblement difícil. Un banc no té res a dins, excepte confiança. Amb un dipòsit de 100 que tu poses al banc, el banc em presta 400. On estan els 300 que falten? Això és un misteri. Però com que ningú pregunta, per això funciona el sistema. Si comencen les preguntes, malament. I per això els polítics es resisteixen tant a la possibilitat de deixar caure bancs. És molt perillós si ho fas malament. Molt i molt perillós. Mi propuesta es expropiar a este banco, sin ninguna indemnización de los grandes accionistas, indemnizando a los pequeños, que tiene que presentarse, identificarse. Es un problema de solvencia y de deuda, solo que ahora es la deuda del Estado, antes fue la deuda de los bancos, pero el concepto es el mismo, la deuda. El deute és dels països que han viscut a crèdit, ja sigui perquè van inflar l'administració, perquè la seva economia estava estancada o per alimentar la bombolla immobiliària. I d'on van sortir els diners? Sobretot dels bancs alemanys. Alemanya va deixar diners a grecs, italians, espanyols i portuguesos perquè els compressin coses. Els alemanys guanyaven a base de tenir grans superàvits comercials i prestar els diners per crear una demanda artificial per als seus productes. Hay una responsabilidad por parte de esos bancos que han prestado tanto, por esos países que han permitido que otros se endeudaran tanto. Por lo tanto, también tienen que sufrir una pérdida. Els empresaris alemanys, els banquers i els polítics ho entenen perfectament, però la gent no. I els polítics no els ho volen explicar perquè què passaria? Doncs que els alemanys els dirien ho heu espatllat tot. Alemania tiene, decimos, el sitio de un delantero que tiene que marcar. Otro punto, tenemos países que tienen que defender. Pero un delantero también tiene que ayudar a la defensa en caso que hace falta. Y esta es la situación ahora en Europa. Alemania tiene que ayudar. No por responsabilidad. Ayudar, en este caso, es invertir en el propio futuro de Alemania. España, Italia y Grecia han tenido muchos años muy buenos después de 2000.
han hecho fiesta, nóminas aumentando, el valor de las casas aumentando cada año, mucha gente comprando coches grandes. Si gastan igual como antes, entonces es un pozo sin fondo. Aquí, como tú sabes, la gente compra casas con mochilas llenas de dinero en escenas que, si lo describes a la gente de Alemania, es algo de una película de Hollywood. Es cosa de dos. Han vivido bien, pero ahora se ha acabado la fiesta. Y los alemanes han vivido bien y también ahora ha acabado la fiesta porque tienen que encargarse también de otros países. Deutschland wird helfen, wenn die entsprechenden sehen, dass dann die Hausaufgaben in Griechenland nicht. No hay temor a ningún tipo de contagio. Reducir las retribuciones del personal del sector público, reforma de las pensiones. Τώρα χρειαζόμαστε μια επιπλέον προσπάθεια. Das griechische Parlament hat dem Sparpaket zugestimmt und ich finde, das ist eine wirklich gute Nachricht. Introdurre nella nostra Costituzione il principio dell'equilibrio di bilancio. Eine solche Schuldenregel. Una regla para garantizar la estabilidad presupuestaria en el medio y largo plazo. Nadie nos ha obligado. Und Spanien hat viel getan im letzten Jahr. Ich will jetzt nicht Spanien hier an den Pranger stellen. Ich will nur sagen, sie mussten viel tun und sie müssen wahrscheinlich noch mehr tun. Alemania está en un juego de tirar la cuerda lo suficiente para que afrontemos nuestros ajustes fiscales, nuestras reformas estructurales, nuestra mejora de competitividad, pero sin tirarla en exceso hasta el punto que se pueda romper la zona euro. A todos los países del sur de la zona euro falta competitividad, falta un recorte de los costos laborales de 20% o algo así. Sería ideal hacer una devaluación. Tenemos que salir del euro, porque nosotros no podemos crear dinero. Perderíamos varias décadas de desarrollo económico en esa circunstancia. El neto es un hundimiento, un colapso económico cercano al 40%. Por eso ni Grecia, ni Italia, ni España pueden salir de la zona euro. Sería mucho mejor si Alemania, por ejemplo, sale de la zona euro y reintroduce el Deutschmark. Al final, el que fueran ellos los que voluntariamente salieran del euro, también creemos que les costaría un colapso económico entre el 20 y el 25% del Producto Interior Bruto. También su banca se volatilizaria. Saben que no poden quedar-se on són perquè no funciona i que tampoc poden anar enrere sense una catàstrofe, perquè trencar la zona euro és molt complicat. I crec que els fa por anar cap endavant, perquè això vol dir crear una mena d'unió federal amb profundes implicacions polítiques. Los americanos, los anglosajones siempre dicen, a ver, si yo quiero preguntar algo en Estados Unidos, con levantar el teléfono de la Reserva Federal y de la Casa Blanca lo tengo resuelto. ¿A quién llamo en Europa? L'única entitat que té els recursos i la capacitat per mobilitzar-los a escala europea és el Banc Central Europeu, perquè el govern... és que no hi ha govern. Hoy vamos a hablar sobre la estabilidad de precios. Ha habido periodos en los que los precios se disparaban. Pressionat per totes bandes, el Banc Central Europeu ha de recórrer fins i tot als dibuixos animats per recordar que no pot salvar països a base de repartir diners. Espera, yo te conozco. Tú eres la inflación. ¡Felicidades! ¡Has acertado! Y como premio por ser tan lista, le daré unas moneditas a todo el mundo. ¡No! ¡Estate quieto! ¡Wow! ¡Esto es genial! Los precios suben sin parar, pero mi pensión no. Imprimir dinero significaría que un subimiento del precio. Si te pago 10% más sueldo, van a subir el pan 10%. Entonces, ¿qué hemos ganado? Si lo haces, vas a tener una rebelión en Alemania. Eso es impensable. Eso sería el único contexto político en que los alemanes van a decidir que salen de la zona euro. El Banco Central Europeo, por mandato, lo que tienen que luchar es contra la inflación. Es genéticamente y por estatutos el heredero del Bundesbank alemán. Als alemanys els pesa molt el record de la gran inflació de 1923. Els diners no valien res, els estalvis van desaparèixer i la classe mitjana va quedar destruïda. Això va obrir el camí del que vindria després. La inflación por más que 3% es una catástrofe. Es peor para los alemanes que tener pago de 5 millones. Sovint s'oblida, però, que els nazis van ocupar el poder després del govern de Heinrich Brüning i la seva política d'extrema austeritat econòmica per pagar el deute. Estudiant l'últim segle, Joachim Vogt ha trobat una estreta connexió estadística entre austeritat i mala maror al carrer.
Las prescripciones de los alemanes de momento por Grecia son muy parecidos a lo que he hecho el gobierno de Brüning en los años 30, con recortes cada vez más duros, especialmente para el sector público, cada vez menos estabilidad social, más huelgas. Crec que ara l'única solució és que el Banc Central Europeu intervingui per assegurar que cada país que apliqui polítiques raonables pugui finançar-se en condicions raonables. Estamos en un bucle del que es muy difícil salir, en el que se tarda mucho tiempo en salir y en el que requerimos esa asistencia externa de los países sanos o de los bancos centrales. I en el procés, espero que generi prou creixement a Europa i l'euro estigui prou baix com per donar esperança a aquests països. Y podernos quedar algo al margen, por lo menos, de los embates del mercado y de los especuladores. Si no hi ha cap alternativa i països com Espanya o Itàlia, que són molt importants, es gestionen bé i accepten, com jo penso, que és un ajustament de 10 anys, crec que la feina del BCE és, almenys, finançar-los. Però fins i tot si això funciona a curt termini, després queda la feina més difícil. Assumir que una part de la riquesa dels darrers anys ha sigut artificial i desmuntar aquest entramat sense que l'edifici ens caigui damunt del cap. Hem de renunciar als darrers 30 anys, particularment a l'ús dels serveis financers i el deute. Hem d'abandonar-ho. Tal com jo ho veig, és com el tabac. Decideixes deixar-ho per raons de salut, però no és fàcil. Hay todo tipo de manipulación y para acabar con estas manipulaciones un Estado tiene que decir basta ya, yo decido suspender el pago. La deuda es con nosotros. Si no pagamos la deuda, se caen los bancos españoles, se caen los bancos franceses, se caen los bancos alemanes. La deuda es con nosotros. Entonces se cae toda la economía. Nosotros calculamos que en España, al final, la crisis le va a costar a la banca unos 120.000 millones de euros de pérdidas. Les pèrdues s'han de pair. És molt dolorós. Però això s'ha de fer perquè el crèdit torni a córrer. I la segona cosa és que vosaltres heu de crear una nova economia. El problema que té Espanya no és de deute ni de dèficit, és de creixement. És a dir, per pagar un deute, qualsevol tipus de deute, necessites ingressos. No hay ningún determinismo histórico, no hay crisis terminal del capitalismo, pero también la gente puede, por la acción consciente, decir queremos salir de este sistema. El fracàs no és fatal. Fracassar a l'hora de canviar sí que ho és. Això s'hauria de veure com un canvi. Molta gent patirà i hem de trobar la manera d'alleugerir-ho. De fet, és el que haurien de fer els polítics. Però també hem de decidir com volem redissenyar la nostra societat, la nostra economia. Però si fem veure que els problemes no hi són, com ens ho farem?